Les fotografies són d'un passadís del centre de salut de Pere Garau a l'àrea de pediatria on hi ha goteres i, segons els sindicats, les mares tenen dificultats per accedir-hi amb els carretons dels nadons. Però, a més, els treballadors del centre tornen a queixar-se de la manca d'aire condicionat, ja que fan feina a temperatures per damunt de 30 graus. També alerten de la presència de cuques i sospiten que de rosegadors. Perquè això perjudica en el dia a dia dels treballadors i perjudica, evidentment, en els usuaris que estan malalts o en condicions que no són adequades i aguantant pues, companyia de bitxos i les altes temperatures. Entre els usuaris, diversitat d'opinions. Raro no he visto nada, la verdad que no. De fet, l'altre dia vaig trobar una rata davall d'un cotxe. O sigui, és un barri brut i si arriba aquí és normal. Ja un setembre m'arriben cuques. Des d'Atenció Primària de Mallorca afirmen que recentment no han tingut cap denúncia per rosegadors, però s'han instal·lat trampes per si de cas. També que el Departament de Control de Plagues de Son Espases treballa sobre la qüestió de les cuques. Quant a les goteres, expliquen que provenen dels pisos particulars de dalt del centre. Hi ha habido goteres i bueno, se han hecho las actuaciones pertinentes pues, para arreglarlo. Es verdad que a veces es complicado, ¿eh? El acceder a viviendas que no son de, ¿no? De propiedad ni del ayuntamiento ni del Ipsalud, exactamente. Cuando tienes que ir a casas de particulares, intermediar con más gente, a veces dificulta un poco. Pel que fa a les temperatures, des d'Atenció Primària expliquen que ja es fa feina per arreglar l'aire a les 8 consultes de la segona i tercera planta, on, ara per ara, no hi arriba la refrigeració.